exactes ni perfectes, sols miratges que ens enceguen. Promeses, les millors coses, les més bones, les que no tenen mesura, ja són teves. Des que neixes fins que mors, hi ha una brúixola al teu cor. Pren-la i viu cada segon, com si fos l'últim dia en aquest món. Avui estem a Prats de Lluçanès. Avui toquem a Camprodon. Com? Hola, avui estem a Sant Cugat Sesgarrigues al Festival Vinyard. Vinyard. Avui toquem a Reus. I hem arribat a Pego. Alacant, a Pego. Què t'agrada estar aquí al País Valencià? La veritat és que sento aquí les arrels, tio, que les tinc aquí a dintre i la veritat és que em llena d'orgullo i de satisfacció tocar aquí a terres valencianes. Estem al Camp Nou i hem vingut a celebrar la Lliga, la Copa i la Champions. Segon triplet de la història del Barça. Res, estem nerviosos perquè sortirem aquí al camp a fer dues cançons. Grabando! Què estàs fent, Roser? Ara vaig a obrir els tubs de confeti que tirem durant el concertet. I és una estona perquè són 24 tubs. Per què? Nunye, què xuri-xuri? Fio! Fio! Estic ficant el bigoti. Quina veu? És que no ho trobo gaire bé. Però sortiré i ho donaré tot, No puc parlar, no tinc veu. Hem arribat a Pego, a Alacant, després d'un dia d'orillo, perquè ahir vam tocar a Reus, avui al matí hem estat fent una cosa a TV3 a la piscina d'Aigua Freda i ara justament acabem d'arribar aquí a Alacant, molt rebentats, i estem a 40 graus, fa molta calor. I ara estic buscant el camerino nostre.